Moltes gràcies, presidenta. Bé, nosaltres, per suposat que considerem que continua havent-hi moltíssima feina a fer i que justament una de les feines que hem de fer és no permetre que això es negui, no? Jo, diguéssim, el meu matrimoni és racialitzat, per dir-ho d'alguna manera. El meu feliç matrimoni, després de 20 anys de casat. I bé, potser algú considera que no existeix, hi ha res a fer, que tot s'ha superat. Al contrari, jo he viscut episodis, quan vaig sol no, però quan actuo com a parella, contínuament, això que parla vostè d'estereotips, imaginaris, contínuament. El meu fillastre tenia un ciclomotor quan era més jovenet i el paraven 15 vegades, els seus amics el paraven un cop a l'any. Era continu, cada setmana no tenien prou dits a la mà, i això continua passant. I això, si vol, és una anècdota i són coses menors, però llavors podem aprofundir en moltíssims altres aspectes. I aquesta tasca, vostè preguntava, volem aquesta transformació? Per suposat que volem. I bé, en fi, m'ha emocionat quan s'ha emocionat. Jo només els vull dir que, home, tinguin paciència. El que no confonguem és la paciència amb la passivitat. Jo crec que hem de continuar picant pedra, hem de continuar treballant. No ens rendim en aquest sentit. Fem-ho i anem lluitant per aconseguir quotes. Val la pena. Aquesta lluita val molt i molt la pena. No desistim ni ho deixem de fer-ho. I tenim referents nacionals. Sí, el que passa que són molt joves i jo confio això que aviat ens facin fora els de la meva generació, però tenim referents nacionals. Per exemple, una es diu Salima Hariri, una altra Jessica González o Nahat Driwowicz, perdona. Sí. Reivindiqueu-vos com a referents perquè ho sou. Esteu aquí. Això és un pas. Segurament anys enrere era impossible. O hauria sigut molt difícil d'imaginar. Valorem-ho també això i continuem en aquesta tasca i en aquesta lluita. La veritat és que, com ha dit vostè, Catalunya ens hem quedat endarrere i queda moltíssima feina per fer. Repetim-ho, diguem-ho, proposem-nos a tirar-la endavant i anem denunciant tots aquests microsímptomes, aquests estereotips que sempre que es van patint, anem-los allimant i no... En fi, jo l'animo, perquè hi ha hagut un moment que en aquest sentit que m'ha semblat que és important dir-li que li estem molt i molt agraïts per les tasques que fan. Vaig acabant, presidenta. I que no dubti que aquesta feina no cae en saco roto, que diríem en castellà castizo. Moltes gràcies.